A Catalunya neixen cada any 600 nadons de gran prematuritat. Pesen menys de 1.500 grams o neixen abans de les 32 setmanes de gestació. Aquests nadons necessiten la llet materna per desenvolupar-se, créixer i per prevenir malalties. I no sempre les seves mares en disposen en quantitat suficient. Gràcies a les donacions altruistes d'altres mares, aquests nadons poden tirar endavant. Al Banc de Sang i Teixits, els professionals del banc de llet analitzen i processen la llet donada per garantir-ne la disponibilitat pels nadons que la necessiten. Saber que existe un banco de leche materna a mí me generó mucha tranquilidad y también mucha gratitud de la persona que donaba. Pensé qué bonito es que mi hija pueda disfrutar de esto porque alguien voluntariamente ha hecho una donación. M'agradaria dir-los a les futures mares que si tenen molta llet, si poden i volen fer-se donants, és magnífic, perquè ajuden a molts nadons.